Està clar que ja portem quasi un mes, no? Que per nosaltres són partits molt importants, primer de tot per aquestes opcions que tenim ara, no? D'estar entre els equips que poden lluitar per aquests jocs de privilegi. Llavors, continuar amb la ratxa del bon joc. Jo crec que l'equip ha millorat, tant la faceta defensiva com ofensiva. En línies generals jo crec que estem bé, estem en un bon moment, i un partit, com dius, important perquè el rival, amb la situació que està, però si veus els partits, competeix molt bé, té ocasions, té pilota, és un equip que proposa, que ja porta temps, no? D'una idea de joc molt clara. Llavors tenim que sortir molt concentrats perquè al final és un bon equip. Està clar que si estan en aquesta situació és perquè han fet les coses o tenen la mala sort o tenen per circumstàncies, no? Llavors jo crec que nosaltres tenim que pensar en nosaltres, en seguir competint i intentar aconseguir els 3 punts per tenir opcions, no? Les darreres 3 jornades. No, bueno, no em preocupa perquè jo crec que l'equip està conscient d'on venim, no? D'on venim, de l'any que estem patint, no? De les circumstàncies dolentes, no? A nivell de classificació, a nivell de joc, a molts nivells, no? Jo crec que l'equip ara és conscient del que ha patit, del que ha passat aquesta temporada, i seria un error per nosaltres aquesta relaxació, no? Jo crec que ens hem guanyat estar a les 4 últimes jornades lluitant per aquests jocs, i no crec que ara mateix la confiança és bona per poder competir, però que no un excés de confiança, no? Diguem que juguem contra l'últim. Llavors jo crec que això no podem permetre, perquè venim d'una situació dolenta i ens hem guanyat poder lluitar fins al final, no? No, la veritat que no he pensat. Al final tenim temps de recuperar, tenim temps de preparar el partit, i al final també el que volem és jugar, no? Sobretot els jugadors, no? El que els agrada normalment és els dies de partit. Llavors ja tenim preparat, no farem res d'altre del que estem fent últimament. Llavors jo crec que l'equip està sobretot en la recuperació dels jugadors, i que és el més important per poder competir el divendres. Que aquest any això de normalitat sempre mai ha passat, però jo crec que sí, normalment. Jo crec que vindrà Josep segurament, però al final Josep, encara que sigui juvenil, és part de la primera plantilla des que estic jo. Llavors sí que és veritat que després decidim si és titular o no, amb jugar en juvenil, també que necessita jugar ell, necessita el juvenil també jugadors importants, però si no passa res, la convocatòria més o menys serà la mateixa.